en les idees, martells del pensament, de l'her de germinar com la sement fecunda i d'expandir-se com el vent. Llibertat. A mi m'han arribat exactament ja 3 vegades l'afer. La primera vegada ja fa 2 o 3 anys, que va acabar amb un judici amb la policia espanyola, on em van emmanillar durant 1 hora i mitja, perquè la qüestió sempre primer passa pel CAT i després et passen a l'ordinador, i si mai hi ha quelcom que és antic i va a pas, doncs de seguida ho utilitzen. La segona em va passar a l'octubre de l'any passat, i la tercera, que és la més usual, em va passar el 12 de febrer del 2005, a les 11 del matí. Preciso la data i l'hora, perquè com que ara resulta que ens tracten de mentiders, que això no existeix, doncs és això, el 12 de febrer del 2005. I la situació és la següent. Tu arribes a la frontera, porta el CAT al davant i al darrere, enganxat a la plaça de la vostra E i de la nostra F. I llavors et diuen: ¿qué es esto? Tu dius: és Catalunya, esto está prohibido. Llavors la cosa comença ja a enverinar-se, tu dius, perquè automàticament et diuen: póngase una E. Dius: escolti, que és un cotxe immatriculat a l'estat francès, no em puc posar una E, le voy a poner una multa. Per cert, mai et posen la multa sempre t'amenacen amb pessetes perquè no coneixen l'euro, aparentment, i et diuen: no posen la multa, no et posen multa, però et retenen la documentació i no pots passar. Llavors, un cop passa la cosa de 10 minuts o una cosa així, t'agafartes, diu: torni la documentació, me'n torno a l'estat francès, gires per baix, si és per l'autopista, passes per la carretera, si és per la carretera passes per l'autopista i passes. I el problema és, diguem-ne, que perds una mitjana d'1 hora i mitja. La cosa és així. Em permet una pregunta, senyor Serra. Les 3 vegades que vostè li ha passat, ha sigut amb agents diferents o sempre amb el mateix agent? Agents diferents. Algunes vegades Guàrdia Civil, altres vegades Policia Nacional, nacional. Un diumenge del mes d'octubre del 2003, a la carretera nacional, doncs abans d'arribar al poble de la Jonquera, entre el Portús de la Jonquera. Jo també porto el CAT a la matrícula a la plaça de la F francesa, i doncs hi havia un control policial i em van parar. Érem 2, tenia un amic amb jo, ens van fer parar el cotxe, van fer posar les mans sobre el volant, el company les mans sobre la calanda, li va demanar de sortir, el van posar a 5 metres del cotxe, a mi em demanar de sortir per els donar els papers, i ells sortint del cotxe me van posar la mitralladora al ventre. Doncs jo, és una cosa, mai m'havia arribat això, els he donat la documentació i tenia el telèfon portable sota una camisa que tenia al darrere, i en agafant els papers el portable va sortir, em van posar també, em va rotular, com si pensaven que era una bomba, no sé. Després em van dir coses molt grulleres, una cosa, molt grulleres, i em van obligar d'arrencar el CAT, si no, no em volia pas deixar marxar, i en total em van dir que si tornava a passar amb el CAT, tornaria a Perpinyà a peu. A més, voldria dir una cosa, és que jo, com a ciutadà de la part catalana de l'estat francès, només conec 2 llengües, el català i el francès, i la llengua espanyola m'és totalment estrangera, ni em puc dir, ni sentir, ni un mot. I aquesta gent només em va parlar en castellà, i jo no entenia res. I el fet que jo parlava en català, això, he vist que els havien enrabiat molt, i no entenia per què podia parlar el català i no podia ni un mot en castellà. És el meu company que entenia el castellà que em traduïa el que em deien en castellà. I eren paraules molt i molt grulleres. Em van deixar marxar quan he començat a dir que era un director de l'ensenyament catòlic concertat. Això van obrir ulls perquè no entenien pas com un director de l'ensenyament catòlic podia portar una CAT i no parlar castellà. Sentia que eren en 2 mons completament diferents.
A mi m'ha passat dues vegades. La primera vegada va ser el 14 d'abril d'enguany. La primera vegada eren a les 10 del matí al pas fronterer i em va agafar la documentació, vam fer acostar, vam perdre 10 minuts a mirar, a verificar si no tenia res, i al cap de 10 minuts em va dir o de treure el CAT o de marxar, de fer mitja volta. Bé, li vaig explicar que no volia, que jo vaig demanar que em multés, vull una multa, m'és igual, vull dir, la pagui si cal, però és que em cal passar, em cal anar a Figueres. Aquesta persona, res de multa no me'n volia donar, i he demanat que m'ensenyés la llei aquesta que m'obligués a mi de posar una CAT, i no em va ensenyar res, i l'única cosa és tornar enrere o arrencar el CAT. Li vaig dir que em volia queixar, i és fàcil, et pots queixar, t'arrenques el CAT i te'n vas a Figueres, pots passar. I doncs queixar-me d'aquí ja que havia passat. Bé, al cap d'un moment em torna la documentació, faig mitja volta, i he anat a la policia francesa per queixar-me que aquests tampoc han volgut agafar la queixa, i bé, he passat pel Portús, fet i fet, 2 hores perdudes per un CAT. I la segona vegada em va passar el dia de Sant Jordi, a les 2 de la tarda també a la frontera de l'autopista, i aquesta vegada vaig caure sobre una persona que era més amenaçant, que ni em va demanar ni papers ni res. Tenia 6 nens al cotxe, 6 nens, tenia els papers de 2, els altres 4 no tenien els papers. Entre 5 i 13 anys, aquesta persona no va fer la seva feina de demanar els papers que calia, no, em va demanar d'arrencar el CAT. I de posar una E. I bé, li vaig explicar que jo m'estava a Perpinyà, que no n'havia de posar, que per mi el meu país era Catalunya, que la CAT em convenia, que és aquesta lletra que volia deixar sobre la matrícula. Sí, al cap i a la fi es va adonar que me deia una borricada, llavors aquí em va dir que era un maleducat perquè li parlava català, i que li havia de parlar castellà, i que jo el castellà amb prou feina l'entenia però que no parlar res de res, i que no li posaria ni la E ni que li parlaria espanyol, i es va posar, bé, molt nerviós. Bé, al cap i a la fi jo havia de marxar, no podia perdre 2 hores aquest dia, vaig arrencar la CAT de davant, vaig fer 1 metre, em va parar de nou i em va fer arrencar la CAT de darrere. Dues coses. La primera és que el fet de dur un CAT en un cotxe de matrícula francesa mai, com a mínim no ens ha constat mai, que això fos l'objecte d'una molèstia per part de la policia o de les autoritats franceses. Això per una cosa. Segona, que les autoritats espanyoles siguin molèsties i facin aquest tipus d'intervenció, a mi em dona la sensació que no serveix per a res, és totalment injustificat, vexatori per a la gent afectada i concernida, i que fins i tot, si ells pensen defensar alguns valors i no sé quins, al cap i a la fi això se'ls hi tira en contra. Perquè això només fa que el que veiem aquí actualment a Catalunya, la gent seguiran posant el CAT, i nosaltres que som molt molestos dins de l'Europa que s'està construint i dels acords de Schengen que encara són vigents, em sembla, que no puguem circular de banda i banda amb un cotxe, amb un senzill adhesiu que al cap i a la fi és un tros de paperet sobre una placa de metall, i que això generi tot aquest aldarull i aquestes coses totalment aberrants i a vegades ho hem pogut comprovar surrealistes.